Bueno, som en Carlos, com veus m'estic retirant i bé, volia donar les gràcies a tothom per haver-me seguit tots aquests anys, a les victòries, a les derrotes i me'n record molt de vosaltres, així que un salut molt gran. Bé, ja ho ha dit ell mateix, aquesta és la notícia del dia, no, Manel? Sí, me causa llàgrima, Jordi. Home, són molts anys. Sí, sí. La Televisió de Mallorca ens ha fet aquest anunci. L'ha confirmat avui a hora baixa, i és que Carlos Mollà ha anunciat que deixa el tennis professional i tanca així una pàgina brillant, que l'ha tingut 15 anys entre els millors del món. El tenista mallorquí de 34 anys ho ha anunciat avui de matí el periodista de la nostra illa. Ho ha fet al seu gimnàs i mentre la seva pare, Carolina Cerezuela, i la seva filla, Carla, esperaven pacientment que acabés la compareixença pública. De fet, la seva família, juntament amb una lesió crònica al peu, han estat els motius que Mollà deixi el tenis. Per no estar al 100%, potser millor no competir, no? En aquestes altures te passen per damunt si no ho dones tot. I, lamentablement, espero no s'ha recuperat en el 100% i no val la pena. L'arribada d'una nina, potser t'ho fa tot un poc més fàcil, no? Canvia totalment el fet d'anar-te'n d'aquí i ser més o menys conegut a nivell tenístic i tornar i ser reconegut a tots els àmbits. Un moment que tens 20 anys, passes a ser conegut mundialment, no és fàcil. Un guió que jo crec que ni jo l'hagués escrit millor, no? Amb en Rafael com a company, guanyant el punt decisiu, 27.000 persones, o sigui, era algo indescriptible. La Copa d'ell va ser superexigent mentalment, no? I el fet d'aconseguir aquell repte fa que te venguis un poc avall, no? I que cadascú és feliç en el que tens. Sempre probablement hagi estat més feliç que jo en el que ha guanyat, no? Jo només dic que potser jo una vida com la d'ell, potser no la duria, no? O no seria capaç d'acceptar-la, no? La qual cosa pot ser que m'hagi fet guanyar menys coses, això no ho sé. Però sempre està conscient que hi ha hagut vida a més dels tenis. Pot ser mai faltar d'instinto assassino, que li diuen. Un defecte, quan te'l reconeixes i saps que existeix, deixa de convertir-se en un defecte. Jo sé que n'he tingut molts, però ets assegut i ets intentat dissimular. La carrera que he tingut ha estat molt millor del que vaig poder somiar mai i hagués pogut guanyar més, pot ser, però també podia no haver guanyat tant, la qual cosa me'n vaig i me retir sense tenir cap remordiment.